Només queden 6 dies pel sorteig de la grossa de Nadal, que podreu seguir, per cert, en directe aquí a IB3 Televisió. Avui han arribat al Teatre Real de Madrid els bombos del sorteig per fer els darrers assajos. Aquí, a les Illes, les administracions de loteria ja es nota que dia 22 és ben a prop. El compte enrere per la grossa de Nadal ja ha començat. Els bombos han arribat avui al Teatre Reial de Madrid per fer els darrers assajos abans del sorteig. Guardat en un lloc secret, però segur, durant mesos, concretament des del mes d'abril, supervisen que tant el seu estat com el de les bolles és perfecte de cara al gran dia. Empezamos el proceso de la revisión de las bolas en el mes d'abril. Hay una serie de personas, algunos de ellos están aquí, que lo que hacen es comprobar que su estado es perfecto en el sentido de que es legible. Algunas veces, por el roce entre ellas, algún uno se puede llegar a confundir con un 7, y para evitar eso, ante la menor duda, lo que hacemos es restaurarlas. Enguany s'han posat a la venda dècims per un total de 3.300 milions d'euros, 2.310 milions dels quals se repartiran en premis. Entre aquests hi està el del Premi Gros, que repartirà 400.000 euros al dècim. A les Balears s'han posat a la venda bitllets per un valor de 42 milions i mig d'euros. Les Illes varen jugar l'any passat 36 milions d'euros en dècims. Surt a 33 euros per habitant, lluny dels 204 euros que van jugar de mitjana Sòria. 8 dècims, 8. 8. N'hi ha. N'hi ha, tenim de Madrid, tenim d'un parell de puestos. Hi ha qui assegura ser ric precisament per no jugar mai. 50 anys fora comprar loteria, mira, són ric, aposta. El 5, el 4 i el 6 són les terminacions que més vegades han sortit al sorteig, que podreu seguir en directe dia 22 de desembre a IB3 Televisió.